Qui entri aquests dies al pavelló municipal de Ribes de Freser comprovarà que hi ha força activitat. No és esportiva, precisament, sinó que s'estan duent a terme treballs per actualitzar la instal·lació. El projecte també està inclòs a la llei de barris, juntament amb la reforma dels carrers Girona i Fontalba. Per exemple, tot l'equipament passarà a escalfar-se amb biomassa. Que era la zona de joc, anàvem amb gas propà liquat i això ara es transformarà en biomassa. A banda d'això, es farà tota la tanca perimetral del pavelló nova, de manera que pugui ser extraïble i quan realitzem, per exemple, una festa major o activitats de caràcter més polivalent que a vegades fem en el pavelló municipal, es pugui retirar tota aquesta tanca. També hi haurà una substitució del ferm del pavelló, es col·locaran unes resines amb un material específic doncs, per pavellons esportius i finalment doncs, també es farà la pintada tant de la façana com de la part interior del pavelló municipal. En els últims anys, el pavelló municipal ha estat objecte de millores importants, com la reforma de la teulada o la dels lavabos. L'Ajuntament creu que l'equipament es mereix més i també pensa en rehabilitar els vestuaris més endavant. L'anem actualitzant, l'anem posant al dia, perquè és un equipament que ha donat molt de servei al municipi, però ha anat quedant una mica enrere i amb això doncs, el posarem al nivell que li correspon. Les millores actuals tenen un cost aproximat de 130.000 euros. Els treballs van començar el 24 de setembre i, en teoria, el termini d'execució és de 4 setmanes.